hace inclinación en plan geometric. Y en todo caso aquí, más o menos me orienta el dibujo. El test d'aquest al darrere no el faig. Vale. Más o menos que surti una planta per aquí. Vale. Tenim aquí el... Esto només serveix per guia, per guia. A mi, per guia, tampoc es tracta de fer el mismo que tenim. Como siempre, intentarem un más simple. Va. Primer el que farem, bueno, per això, si voleu estructurar-vos el dibuix, el grosso modo lo que és les plantes, no cal dibuixar-lo ben fet, la planta de color verd i el cubilet a la qual la parrilla ajuda a aguantar això. Vale. Tonalidades i tonalitats de colors. Fondo claro, molt clar. Vale. Posarem... Pondremos uns blaus barrejats amb marrón, molt suaus, amb molta aigua, i després deixarem assecar, que és per lo del fondo, i farem les plantes. Un cop fet les plantes, després de fer les flores, el cubilet, que aguanta les plantes. Acabaré, com sempre, con el pincel maravilloso per fer branques i per fer, li dic, la ballarina, perquè és... Va. Dit això, farem... Aprofito la paleta, que tinc aquí una mica porqueria, i així ens l'acabarem, per fer el fondo. Ja hem dit que faríem... Azul, blau i una mica de marrón. Molta aigua i farem el fondo. M'és igual si passa per sobre. Només és a grosso modo a fer el fondo, perquè no sigui que estigui buit. Aquí, sempre aprofito la paleta. Faig un color neutro i així netejo la paleta. Tampoc es necessita fer una animació de subida de color, de pujat de color, perquè necessitem que sigui clar. Va, doncs ja ho tenim. Deixem-ho assecar. Veiem, he preparat. Ara més o menys ja està sec, se suposa, perquè aquest paper aguanta molt el xafa. He preparat. Vermell amb una mica de carbassa, rojo amb un poco de calabaza, un vermellón que tengo aquí amb una mica de vermell, vermellón con rojo,
I en aquest, en este, li he puesto un punt de blau. Un poco de azul. ¿Vale? Si voleu, ho dic en anglès. No. Exacte, vull dir el que pensàvem. Perquè així aprendrem una mica. Així aprendrem. En francès. També. Bé. Pincel, pincel, i a grosso modo, eh? Tampoc no m'hi vull a mullar el tarro. Vale? Aleshores, hi poso una mica d'aigua en aquesta banda d'aquí i diguem-ne que l'aclarirem, el rebaixarem. Vale? També hi fotrem l'altre. Combinació dels dos colors. Això perquè hi ha la llum. I aquí el tornarem a pujar. Aquí em torno a pujar. Sempre m'ho mit, perquè si no no funcionen les coses. Aquí netejo el pincell, entro el pincel i el rebaixo, si és necessari. Aquí, si és més clar, baixarem. Tot una primera trama ja és normal, no?, que ens entretinguem aquí fent coses. Aquí baixarà aquesta banda d'aquí. Tindrem un altre de blau, aquest de violeta, i que vagi fent la seva funció. Per tant, clar per aquí i per aquí fosc. Escura. Aquí, per exemple, si té una luz, així, i la rebaixem. I continuem. És bo el pinzell des de dalt, des d'arriba, perquè faci la seva funció. Vale? Si queden espais blancs, ja li va bé. Aquí augmentarem una mica, li posarem una mica de marró, una mica de blau. Aquí hi ha uns foscos. Ja ens va bé. Si no, aquest quan l'azul. I que pengi
que tenim això. Tenim un cesto, tenim un sol azul i una mica de marró. Blau, inclús hi posarem una mica de violeta, posarem aquí. Seco. I estiro. Vale? És important això, perquè no quedi tot igual. Estiro. Netejo. I agafo bé. Qualsevol bé. És igual. Aigua. I se m'ajunti. Si és necessari, ja la pujaré, ja la subiré. Aprovecho, perquè tinc els verds aquí. Mentre això fa el seu degut, fem així perquè no sigui dit. Vale. I aprofito per fer la part d'agafa. Aquí, que hi ha llum. I aquí, en algunes zones, el pujo una mica. La subo. I aquí, que és més fosc, poso un poc d'azul, una mica de vermellón. Aquí que havia fet l'azul. I ara aprofito que està, li poso això, que és el reflejo de l'altre. Tampoc ho he volgut fer igual, només que es vegi que hi ha el reflex allò. Deixem que s'assequi uns segons. I ja m'ha acabat. El que faig és que el batejo. El batejo és perquè no en tingui la frescura. Vale. A part aquesta, i li posem una mica de blau, amb algun, com sempre en el vermell, i en el vermellón, amb una mica de blau, un de marrón, un poc, per fer algunes zones més fosques amb el pinzell aquest de la ballarina, més o menys uns foscos per aquí, perquè es vegi la part corresponent en les bandes per baix, perquè es vegi el... Poso també una mica d'aigua perquè no sigui massa absolut. Un poc de marrón, potser una mica de verd. Però aquí per accentuar alguns punts.
Más o menos. Más o menos que no. Sí, por ejemplo. Més o menys. Aquí, que tingui una mica... Res, uns punts perquè s'entuïn una mica el fosc i les llums. El tontun, tampoc es tracta de fer una mica de llum en aquesta vida. Vale. I en tindrem per aquí dintre, que és que els interiors tenen, també tenen fosc perquè hi hagi volum, perquè hi hagi més, que podríem fer-ho més verd, sí, podríem tirar aquí una mica de verd, però com que es confon una mica tampoc no ens enganyarem. Vale. Anem per les plantes aquestes, ja que hi som. Verde, que aquí quiero verde. Un poco de verde claro, un poquito de rock, amigo. Agua, si lo queremos aclarir, y después al fuego. Un poc de rojo, perquè el verd, el verde, que és complementari al vermell. Exacte. Vale? Com és el complementari del rojo, pues embrutarem el vermell, el verd amb una mica de vermell. I si no, de blau. Vale? Aquí ens hem passat. Fem així i ho traurem. El següent. ¿Esto verde es melaura? No, un verde normal. Un poco de rojo y un poco de azul. No sé qué es, si es un verde, como un verde vejiga, como un verde vejiga. No, no lo he comprobado. Como ya me han dado, pues ya no lo he comprobado. Me queda vermelho, me queda blau. Sempre el verde con un poco de azul o rojo de complementario, porque si no es veu lleig. A ver, no os recomiendo, pero bueno, cadascú fa el que vol. Hi ha una mica de fosc. Ho posarem. També ho podem barrejar amb marró. El faig sortir del lloc perquè si no queda més harmoniós, perquè si no queda molt... molt tancat, molt cerrada. Si vosaltres poseu verds, marrons,
blaus. I si no, no serà tan monòton. Perquè és l'única manera de que surti. Pinzell, el pincel de lado, si és necessari, o vertical. Si us passeu a dins, tampoc no passa res, perquè ha de donar més. Ara, quan estic una mica més sec, l'oscureixerem un poc més aquí. Està molt mullat, segurament ho haurà de deixar assecar. Per això serveix, no? Això sirve el trato per fer-ho directament. Agafes directament i directo. Si no t'agafa, esperas. Ya que no puedo, farem l'altra part d'aquí baix per tenir contrast amb el collaret. Més o menys, tampoc es tracta de fer aquí. Jo cortes un marró, és aquí. Per fer la part de... Aquí. Per simular que hi ha alguna cosa aquí, però sense... me l'invento, perquè tampoc es tracta de fer el 100%, perquè el que a mi m'interessa és això, no que em distregui això. Per tant, grosso modo, simulat. Només cal posar les parts més fosques en els llocs adequats i ja està. Ja el tenim. Ara, quan estigui més sec, el remate i el tenim. I el reflex d'això.
Esperarem aquesta setmana perquè...